reiterar les condolences als familiars i amics del treballador que desgraciadament ahir va morir un accident laboral, cosa que ja no hauria de sorgir en aquestes illes. El govern és conscient que tenim unes xifres de sinistralitat laboral que són molt elevades i que mostren una altra cara de la nostra precarietat, i de l'anàlisi de les dades se desprèn que existeix una relació entre el volum d'accidents i la temporalitat en el lloc de treball. Per això estem treballant per rebaixar aquesta xifra. Tenen entre 16 i 29 anys i cerquen feina. Són les característiques comunes del centenar de joves inscrits avui a les jornades Entrena el teu futur. Xerrades motivacionals, entrenaments o tallers per desenvolupar habilitats són algunes de les activitats que han après. Tot per facilitar-los la recerca de feina i fins i tot aconseguir que qualcun d'ells retorni als estudis. Molta de la gent que ve el que fan és tornar al sistema educatiu, eh? Sistema educatiu, el que deia FPs, batxillerats o agafar una carrera. No tots se dirigeixen ja cap a la feina. Tuve mis años que no hacía nada y pues aquí me han motivado y pues ahora estoy intentando estudiar una FP de cocina. Pues nada, dedicarme un poco a mí, tuve una hija y nada, intentar formarme un poco ahora. Encara que molts d'ells fa temps que no treballen o que varen deixar de formar-se, gairebé tots coincideixen que és una situació circumstancial i que no se senten identificats amb el terme nini. Crec que és una etiqueta que s'ha posat d'una forma un poc despectiva per a el que necessiten, i jo crec que s'ha d'animar joves, i se pot fer una crida a joves, animar-se a que han de guanyar-me el futur. Per a mi això està mal. Jo tinc a mi pare que gràcies a Dios me está ayudando, pero yo también quiero aportar en la casa. De fet, per a aquells interessats a incorporar-se al món laboral, diferents empreses han presentat avui les seves ofertes de feina. Lo principal que cercem és gent que tingui ganes de fer feina, que tingui motivació, que sigui una persona proactiva i dinàmica, i els temes de si té experiència o no, aquests temes són qüestionables. L'iniciativa s'inclou en el programa integral de qualificació i ocupació i d'ençà que es posa en marxa el 2015, ha atès 800 joves de l'illa.